Des de la Mancomunitat de l'Alcoià Comtat es treballa per a donar un nou impuls als aliments i als productors i productores locals conscients de la gran qualitat de la producció agroalimentària de les nostres comarques. La iniciativa es plasma en una web que permet posar en contacte productes i clients per tal d'apropar els aliments del territori a totes les persones interessades en consumir productes de proximitat, respectuosos amb el medi ambient i de qualitat. En Agroalcoià Comtat es podran trobar productors i productores de fruites, verdures, olis, cerveses, carn i embotits, condimentats, productes ecològics, conserves, formatges, herbes aromàtiques, licors, vins o mels. Des d'Intercomarcal Televisió ens sumem a aquesta campanya i els convidem a conèixer els grans productes que s'obtenen als nostres pobles i, com no, a les grans persones que hi ha al darrere. Ens acompanyen. I després de continuem de la gent que ja estem coneixent dels nostres productors i productores, se n'anem perquè, mira, sempre diem, oi, és que la vida no té sabor, és que això està desllavassat. Doncs serà perquè vostès volen. Jo dic, perquè des de, mira, els tenim així, la muntanya de Aliños, des de Cocentaina, tenim a Carol, que ens posa la vida fàcil perquè tinga sabor. I miren vostès, serà per sabors, per colors, per aromes i per productes de qualitat, de proximitat, produïts en la major part per ells mateixa. Carol, la veritat, jo a aquestes hores ja t'agraeix moltíssim que em portes això perquè estic alimentant-me només amb tot el que has portat. Així que, primer de tot, moltíssimes gràcies per atendre-nos. Bueno, gràcies a vosaltres i molt bon dia. Pues hem pensat que tenien que vindre per ensenyar-vos un poc tot el que estàvem fent, que és productes d'ací de la terra, una aposta per el Mediterrani i per la producció local. Aleshores, fem alinyos de frutes naturals, no duen conservants, colorants, el color i la textura que tenen és cada una de la fruta en la que es fabrica. És a dir, el mandarina té este color, que l'únic que li passa és que quan passa el temps s'oxida perquè no du conservants. Els colors, per exemple, és el de figa, que es veuen les semilles. Ai, que bo està, que gran! Natural. Són per amanides, són per a carns, per a peixos, per a arrossos. Sabor, i no estar preocupats de vegades, ai, no sé com donar-li un puntet especial. Doncs ho tenim clar, no? Exacte, a vegades que no tens res en la nevera, dius, en una línia diferent ja canvies un poc el sabor. Pots fer salses, pots fer gent que l'utilitza per a postres, n'hi ha gent que l'utilitza inclús per el bollit, per als iogurts, per a les tostades del matí, el de tomaca, que no deixa de ser vinagre, perquè la base és el vinagre, que és el que fa que conserve la fruta. Però, Carol, jo penso que és important la filosofia vostra en el sentit de preocupar-vos per la producció, no? Des dels nostres bancals, d'aquests productes, però també la preocupació pel fet de que vivim en una vida tan ràpida que de vegades no parem ni a tastar ni a gaudir d'allò que estem menjant. I vosaltres oferiu l'oportunitat de para un poc. Jo t'ho poso fàcil, però para, tranquil·litza't i gaudix d'un menjar serà per productes i propostes per a poder canviar, ressaborejar, retastar, reformular, crear en algun moment també. Sí, la idea, és que la idea va així, mon pare tenia un restaurant, el vam obligar a jubilar-se perquè ja tenia 70 anys i li van dir o el jubiles o ja està bé l'assunt. I un dia va vindre un client que era amic i teníem un nisperero. Mon pare va fer una salsa d'un níspero per un rap per aquest client que era amic i va agradar, van començar així, va ser un poc tot de proximitat. I després van continuar en les herbes, en les diferents fruites, figueres que tenim plantades, les tomaques són sempre les del bancal, les d'agost i setembre que s'arrepleguen, les produccions són limitades, vull dir, nosaltres no fem un producte a gran escala industrial. Quan s'acaba el que hem produït, la còpia que hem fet per a passar l'any, doncs això és, s'hauran d'esperar, vull dir, té les seues avantatges, les seues desavantatges, vull dir, te s'acaba el producte i no pots vendre-lo, però és un producte que és de qualitat i que això és... I una cosa que ara ho diem tots i està molt de moda, però tot el que acabes d'explicar es diu sostenibilitat, preocupació per el nostre ambient, per consumir els productes de temporada que són quan tenen major qualitat. I tots aquests factors són valors afegits que donen, que finalment el que posen en valor és el nostre territori, la nostra manera de fer, de produir, i que la podem compartir amb tot el món, però que hem de ser sensats, honestos,
preocupats per el planeta i creure realment, com tu dius, quan s'acaba la producció, doncs s'acaba la producció i no passa res. Ha anat bé la cosa? Doncs perfecte. Però aquesta filosofia, en aquest món un poc consumista de més que hem estat, m'agrada posar en valor aquests punts de sostenibilitat, com acabem de dir, i sobretot a mi m'agrada molt que oferiu tranquil·litat, que oferiu pausa, calma, perquè finalment tot això el que està dient és parem un moment, anem a gaudir, anem a viure, que de vegades ens oblidem un poc i anem a viure en tranquil·litat des de la nostra terra, en els nostres productes, perquè això el que ofereix és la qualitat del producte, que no tinga cap artifici i que siga beneficiós finalment per a la nostra salut. Bueno, això és la idea, per això hem seguit creant aquesta so, continuant, ja el dic, en una idea que és produir poquet, fer-ho bo, no baixar la qualitat mai i que siguin coses que aporten valor i que siguin productes també apostar per la terra. Tenim una línia d'orxata que no hem pogut dur perquè tenim una altra línia. Això volia que dir, perquè té una altra. Que potser no tenen massa venda, si vols dir-ho en la part lletja, però apostem per ells perquè no volem perdre aquestes arrels també. És un poc la idea nostra. Ara hem fet una línia de mostasses, ells és la primera que vam traure, que és una mostassa que fem nosaltres artesanalment, en els grans de mostassa groga, curri, ceba. I després li añadim oli d'oliva i aliño de taronja. Era una taronja que volíem vendre com de la Comunitat Valenciana, de la terreta. Era un poc la idea de dir la taronja, el toc cítric que va molt bé en les carns, en les verdures, que pots fer una salsa. Vull dir que era algo que era molt nostre, no? La taronja és reconeguda internacionalment i donar-li un poc de... I posem en valor també els nostres productes en aquest aspecte i apostar per la taronja nostra, d'ací, en tots els problemes que també estan tenint davant la competència, no sé, no vaig a posar un adjectiu, però l'oferta sud-africana, de deixar-ho ahir, que és més barata, finalment, tot va al final a parar en els diners. I ja estem donant-nos compte que no tot es compra amb els diners, ni tot és tan important. Hem de reflexionar i com hem de distribuir els diners i com hem d'apostar i per quins productes. I apostar pels nostres productes al final és apostar per la nostra salut, pel nostre entorn, per la nostra cultura, per les nostres persones i per la nostra tradició. I jo penso que tots aquests valors s'arrepleguen així, com ens acabes d'explicar. I jo penso que això és importantíssim i que ofereix, com diem, per al consumidor que ens estiga escoltant, és que això és un plus, és que l'altre no va oferir-te res del que està oferint-te en aquest moment. Al final sí, això, la taronja és molt nostra. Per exemple, molta gent em diu per què no ho feu aliño de mango? Doncs aliño de mango el cultiven en el sud d'Espanya o en altres països o més tropicals. Però el que hem de fer si nosaltres tenim taronges i mandarines molt bones? I ho podem fer igual de bo, no? És a dir, vull dir, al final és fer cada un l'oferta que creu convenient segons les seues arrels. I això és voler transmitir exacte. En cada producte. I tenim un altre, també. Una altra és una mostassa que hem tret recentment en algues. Per això vull dir, el color de cada producte és per el producte que en si que du. És una alga que es diu xorela, que és verda i que fa que tinte la mostassa. No és que li hem posat un colorant verd, és aixina. I du oli d'oliva i tenen un caràcter més suau, no és la típica mostassa de Dijon, són mostasses més lleugeres per acompanyar. Si és que per això, miren, quina oferta, a part n'hi ha una altra línia, les recordem. També ve uns productes de degustació, d'alguna manera, per a poder fer un regal, que també està la mar de bé, no? Exacte, mira, tenim este menudet que el regalem molt en bodes i comunions, que és per a tastar 3 productes d'esta línia, i després tenim un pack, la gent que li agrada cuinar molt, vull dir, perquè com són per a fer per les amanides, per fer salses, per a fer carns, vull dir, tenen tota la línia, per una banda té uns sabors i per altra. I estos ara a Nadal la gent es torna locos perquè és... Claro, perquè ses majestats els reis escrivim en la carta i ens donen l'oportunitat de poder gaudir, de sentar-nos en una taula i gaudir de tots els sabors dels productes d'ací. A més, mira, amb aquest plus que ens donen tots aquests aliños que tenim. On es poden aconseguir? On les podem trobar? Perquè jo sé que la gent està dient, vale, jo vull comprar-los ja. En la pàgina web els tenim tots, perquè la veritat és que tenim una varietat de 40 sabors i ara estem en la línia de mostasses, són moltíssims, però bueno, ahí deixem l'oferta perquè no diguen que no tenen un sabor a no elegir. Exacte. I després així, per exemple, en tendes com en els ultramarinos de Bardissa, de l'Alameda, el Secreto Ibérico, un Gourmet Centro, en Cocentaina ho té la verdureria de Mari Carmen,
té també pa i dolços Paula, en Muro té la bodega Esteve, té la tendeta gourmet, en Ibiu té Andrés, vull dir, per així de proximitat tenen eixes tendes. I després també és que la gran majoria del producte l'enviem a Europa, Suïssa, Anglaterra, França, Bèlgica, Holanda, vull dir, al final també valoren que és un producte artesà, que es fa amb molt de carinyo i que són produccions limitades i valoren això, que no duga conservants, que no duga añadits, que siga fruita natural, que siga fruita que cultivem, les tomàquets que plantem nosaltres, la llavor que després cuidem durant tot l'estiu, les arrepleguem i vull dir, clar, no són unes tomàquets que passen per ninguna càmera, vull dir, tot igual, les figues també s'arrepleguen al dia, com estan, en el punt òptim de maduració, i tot el que podem, el romer, la lavanda, el timó, tot el que podem cultivar nosaltres ho cultivem. Anem plantant arbres com ciruelo, fresa, vull dir, anem plantant el que podem que aguanta el nostre clima i això. Després tenim productes, per exemple, com 4 d'ells duen oli. Oli d'albahaca. L'albahaca la cultivem junt amb les tomàquets perquè no n'hi hagi plagues i per a donar-li un valor més a la tomaqueta. I després fem aliño de tomaca, li añadim oli d'albahaca, és a dir, el consumidor final, agitant l'envase, té el vinagre i l'oli, no ha de posar res més. Són 4 sabors. El de tomaca, mostassa, lavanda i el te. I després tenim la pasta del torró, el torró de Xixona de la Pedra, que el fan bueníssim. Aquest torró nosaltres el convertim en aliño, li añadim Pedro Ximénez i, bueno, esta és un poc la idea loca de produir Em queden 2 idees, a més, últimament que ens acaben de comentar, el fet de, una, s'ho creuen des de fora i de vegades nosaltres no s'ho creem. Vull dir, per això avui des de la Mancomunitat i des d'Intercomarcal apostem per donar visibilitat a aquests productes perquè vostès també siguin coneixedors i coneixedores d'esta gran qualitat que no se'n tinguin que anar fora pel fet que se li reconega el treball i el producte. Nosaltres també, si el tenim així al costat i el podem consumir i el podem trobar. I per una altra, que també la nostra terra no vol dir que estiguem arrelats a una tradició conservadorista o tancada, sinó que estem oberts a, evidentment, a innovar, a proposar, a tindre dels nostres productes i fer-los d'ells una creació i un producte tan meravellós com el que tenim així mateix. Doncs moltíssimes gràcies de veres per el vostre treball, per els vostres valors i per explicar-nos un poc quina és la vostra manera de fer les coses. Gràcies a vosaltres per transmetre tot això a la gent propera de l'Alcoià Comtat, la labor que estan fent per donar un impuls als xicotets productors que estan fent un esforç, sobretot de molt de carinyo, de fer els productes amb molt de carinyo i qualitat. Així és la veritat, productes de carinyo, fets des del cor, de manera artesanal, de manera tradicional, amb innovació i sobretot amb qualitat i amb ganes d'oferir salut, tranquil·litat, benestar per a tots els consumidors. Així que moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, vinga, molt bon dia. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.